Bona vesprada i benvingudes i benvinguts. Ara mateix estem en directe quan són les 7:34 de la vesprada d'este divendres 10 de juny. Estem en directe des de les xarxes del periòdic d'Ontinyent i també des de la televisió comarcal. Així, en una nova edició de la Fira de Tendes, Tapes i Rock d'Ontinyent, que portàvem ja 3 anys esperant-la, hem estat 3 anys passant per temps difícils, però per fi hem tornat a veure'ns les cares, a retrobar-nos. Com podeu veure, aquestes imatges que m'acompanyen són directe d'ara mateix i ja la veig per ací, crec que ja la tenim preparada, Helena. Helena, que ja teníem ganes que tornara esta fira. Han hagut de passar 3 anys per tornar a viure-la així, tornar a tindre el contacte amb la gent i ara tenim el plaer d'estar acompanyades per l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez. Benvingut. Hola, buenas. Les 8 de la vesprada ja i com he comentat al principi estem en pur directe així en inaugurant la fira i cada vegada n'hi ha més gent, a poc estan venint més veïns i veïnes i si vos sembla anem uns minutets a publicitat, un minutet molt breu i tornem en seguida. No hem pogut prendre aquesta connexió, però com he comentat estem en directe en esta retransmissió i això són coses que passen, els problemes tècnics ho tenim en el nostre dia a dia d'este gremi i no passa res i ara sí, jo crec que ara sí que podem connectar amb la nostra reportera Helena. Helena, per on estàs ara? Moltes gràcies, Helena. I bé, com ha comentat Helena, fins així esta retransmissió en directe en este dia d'inauguració de la 9ª edició de la Fira de Tendes, Tapes i Rock d'Ontinyent. Recordar-vos que fins al diumenge, el dia 12 de juny, podeu vindre a visitar Ontinyent i disfrutar de tot el que hem comentat al llarg d'este directe. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i que espero que disfruteu d'este cap de setmana per així per Ontinyent. Gràcies. Fins la pròxima.